En esta declaració, els regidors i les regidores de l'Ajuntament de Meliana volem enfatitzar que la violència contra la dona persisteix com una violació generalitzada dels drets humans i un dels obstacles principals per aconseguir la igualtat de gènere. Esta violència és una de les expressions més explícites del conjunt de valors que caracteritzen el sistema patriarcal que impregna la nostra societat, valors associats al bel·licisme, a l'agressivitat i a la dominació d'uns sobre uns altres i que assigna tant a homes com a dones patrons de funcionament que es complementen de manera que se'n garantís la perpetuació. És per això que des de l'Ajuntament de Meliana volem fer una crida perquè la ciutadania es mobilitzi activament a la lluita contra la violència de gènere i per l'igualtat efectiva de drets, perquè complementàriament entre homes i dones fem de la nostra societat un espai de convivència pacífica en què prime la solidaritat i la igualtat. Els representants polítics i les representants polítiques tenim una gran responsabilitat en això i els ajuntaments, com a l'escaló de l'administració més pròxima a la ciutadania, haurem de tindre sempre les portes obertes a totes les dones que necessiten suport en els moments més durs. Però el millor seria que aquestes situacions no arribaren a produir-se. Per això, les institucions hem de tindre una política decidida de suport a la coeducació, de denúncia d'actituds i imatges sexistes en els mitjans de comunicació i la publicitat. Hem de combatre en contundència la degradació del cos de la dona que fa una bona part del món de la moda i, sobretot, hem d'assumir un compromís ferm de transformar a la societat i els valors dominants, entre tots i totes. Volem dedicar aquesta moció a totes les dones perquè no tolerem mai en les seues relacions cap afront a la seva dignitat ni integritat. Les reformes socials, la justícia i l'educació són importants per enfrontar-se al fenomen de la violència de gènere, però, complementàriament, és imprescindible que nosaltres participem de la construcció d'una societat sense violència i en què es faça efectiva la igualtat dels drets. Guardarem un minut de silenci.